a Microver. Edita i presenta Paco Tafalla. Aquesta setmana, dintre de la nostra programació i a Microverd, anem a parlar de temes relacionats amb la hisenda del municipi de Roquetes, perquè en la darrera sessió plenària, per ser extraordinària a l'Ajuntament de Roquetes, es van aprovar els impostos i taxes per l'any 2013. I per a conèixer de primera mà de quina manera es queden aquests impostos i taxes per l'any vinent, tenim aquí els nostres estudis a la senyora Tere Moreso, que és la tinent d'alcalde d'Esquerra Republicana i regidora d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Anem a parlar d'impostos i de taxes que es van aprovar, com diem, en l'última sessió plenària de l'Ajuntament de Roquetes. Abans de parlar de tot això, aclarim conceptes. Quina diferència hi ha entre impostos i taxes? Bé, la diferència que hi ha entre impostos i taxes és que els impostos venen delimitats per llei i no se rep cap contraprestació a compte, i en canvi les taxes les paga aquella persona que demana aquell servei. I aquests impostos i taxes aprovats per al 2013, si vostè com a responsable de la regidoria d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes, si li hagués de ficar uns titulars, quin titular seria per a aquests impostos i taxes del 2013? Pues, contenció fiscal, no volem pujar la pressió fiscal damunt de la ciutadania, som conscients que hi ha una situació difícil, però aquesta situació difícil també voldria recordar que és igual per a les famílies que per a l'Ajuntament. És a dir, contenció? Contenció. De tota manera, podem dir que la majoria d'impostos i taxes pugen, se congelen, com queda? La majoria d'impostos se congelen en els mateixos imports que l'exercici anterior i l'únic que té la puja és l'IBI, l'impost de béns immobles. Doncs anem a conèixer més de primera mà cadascuna d'aquestes aprovacions pel que fan aquestes ordenances municipals, aquests impostos i taxes per al 2013. Comencem doncs parlant dels preus públics. Els preus públics, què serien els preus públics? Els preus públics doncs, és el mateix que les taxes, són els diferents preus que pagues per serveis que té l'Ajuntament. I aquests impostos que comentàvem anteriorment, que la majoria ens ha comentat que es congelen tots els impostos, això vol dir que hi ha alguns que no es congelen, no? Sí. Com han quedat els impostos? Jo el que voldria dir abans que res és que l'import que vam decidir augmentar és sobre el 2,5%, quan l'IPC previst per a aquest exercici és del 3,9%. Per tant, els augments que fem estan per sota de l'IPC real previst. De totes maneres, aquests augments, com diem, no són a tots els impostos. No, no, per exemple, l'impost d'activitats econòmiques no té cap augment, perquè creiem que s'han d'intentar, des de l'Ajuntament, encara que sigui un petit gest, intentar el foment de la creació de nous llocs de treball. En canvi, l'IBI sí que pugem un 2,5% i a veure... el que també voldria dir és que la revisió cadastral no s'ha fet des del 1990, la qual vol dir que si estigués feta, els valors cadastrals serien molt alts i la quota a pagar seria molt gran. Per tant, vam decidir realitzar aquest augment del 2,5% sobre l'IAE. Parlem d'impostos, comentàvem l'IBI. L'IBI és aquest impost que es paga per béns, immobles i béns. Uh-huh. L'IBI puja un 2,5%. Això què és el que pot representar per a una família? Pues, això va en funció del valor cadastral, evidentment, del valor cadastral que té cada immoble, però bé, la quota passa del 0,95% a un 0,97%. És a dir, que es quedaria un 2,5% més, que depèn del que pague, doncs pot ser 3, 6 euros... Sí, 10 euros. Sí, clar, és el que dic, depèn del valor cadastral de l'immoble. L'impost de béns immobles per a l'any 2013 a l'Ajuntament de Roquetes pujarà un 2,5%. Uh-huh. Tenim altres impostos, per exemple, l'impost de vehicles. Aquest impost de vehicles se manté o puja? Sí, l'impost de vehicles se manté igual. L'únic que voldria destacar és que m'ha afegit una bonificació del 50% a la quota de l'impost en favor dels vehicles elèctrics, perquè creiem en la mobilitat sostenible i l'ús d'energies netes. Això vol dir que s'està fomentant des de l'Ajuntament aquesta utilització dels vehicles elèctrics? Sí, evidentment. Bonificació del 50% en l'impost de vehicles de tracció mecànica. Uh-huh. Abans comentàvem que l'IAE, l'impost d'activitats econòmiques, es manteneix igual, puja aquest? No, l'impost d'activitats econòmiques
se queda igual, pel comentari que us he fet, de que l'Ajuntament vol intentar fomentar la creació de llocs de treball al municipi. Per la mateixa raó, a l'impost de construccions hem afegit una bonificació que va del 15% al 75% de la quota en funció dels nous llocs creats. És de vital importància poder crear ocupació. És a dir, que l'impost de construccions, a banda de quedar-se igual, a més té aquestes bonificacions. Sí, sí, sí. Parlem ara de les taxes, les taxes que, per exemple, tots coneixem, per exemple, les escombraries. Aquesta es manté igual, puja... En definitiva, les taxes, què passa per a l'any 2013? A veure, les taxes, val a dir que s'estableix el preu en funció de les despeses que genera cada taxa. Vull dir que s'ha de fer un estudi de costos que justifique l'augment d'aquell import. I com a màxim, se pot demanar el preu total que costa. En aquest cas, també destacar que moltes taxes han pujat, sobretot per l'increment de l'IVA i per totes les despeses que genera cada servei. I en aquest tema de l'IVA, doncs, bueno, tot això ha estat imposat pel govern estatal i no hi ha res a fer. És a dir, que hem de dir que totes les taxes s'ofereixen un increment. Sí, la majoria d'elles s'ofereixen un increment. La que m'estàveu parlant ara, que és la d'escombreries, puja un 2,5% a pesar de que l'empresa que realitza la recollida ens augmentava un 3% els costos. Més taxes que comentem, en general podem dir que les taxes com a màxim pugin un 2,5%, a la d'escombreries. Una altra de les taxes és, per exemple, la de la llicència urbanística. Sí, la taxa de llicència urbanística, si deixen les quotes i els mòduls que es van actualitzar l'any passat, al mateix import, i s'instauren també les mateixes bonificacions que han fet a l'impost. Perquè quan una persona va a fer la liquidació de llicència urbanística, paga un concepte per impost i un concepte per taxa. Per tant, s'han d'unificar els mateixos criteris tant en l'impost que la taxa. És a dir, per exemple, tot i que les taxes pujaran un 2,5% per al 2013, algunes d'elles, com aquesta de llicència urbanística, tot i que pugen, tenen aquestes bonificacions. Sí. Que a la final s'hi quedaria més o menys igual que com estava o potser valdrien menys. No, vull dir que al no tindre cap augment, vull dir que se queden igual que l'any passat. Més taxes, per exemple, la dels guals, aquesta taxa, com es queda? La dels guals també sofreix un increment del 2,5%. I la retirada de vehicles quan un vehicle aparca davant d'un gual, per sigui la grua? Esta és diferent i esta, com vam negociar en l'empresa que ens oferia el servei, i deixem el mateix preu que l'any passat. És a dir, que aquesta se congelaria, no pujaria el 2,5%. Sí, se congela. Més taxes, per exemple, la de la taxa que es paga per utilitzar les instal·lacions esportives, com per exemple les instal·lacions de tennis, com queden? Sí, aquí també voldria destacar que hem afegit una taxa. En funció de la utilització horària de les pistes de tennis, se pagarà un preu o un altre. Creiem que volem fomentar l'ús responsable de les instal·lacions i, evidentment, no és el mateix cost que una pista s'utilitzi en llum a sense, i, evidentment, repercutix en el seu preu final. Una altra de les taxes és la que s'utilitza per utilitzar aquest escorxador on se fa el despreciament dels animals a càrrec de la Societat de Caçadors. Aquestes taxes, què tal? Sí, esta taxa s'ha instaurat enguany, ha estat fruit d'un consens en les diferents societats de caçadors i, bueno, se paga per utilitzar la sala de despreciament. Una vegada caçat l'animal, pues, s'ha d'esquarterar i tot això. I, bueno, s'ha de seguir la normativa sanitària i ambiental i per això requeria l'ús d'aquestes instal·lacions. Una altra de les taxes, que també és nova, a banda d'aquesta de l'especiament que es fa en aquest escorxador, a càrrec de la Societat de Caçadors, és una taxa que es posarà al clavegram. Aquesta taxa del clavegram no es pagava ja, per exemple, inclòs dins del rebut de l'aigua, que ara se'n fa un expressament del clavegram? No, vull dir, des de fa molts anys, cap ciutadà de Roquetes no paga pel clavegram, i val a dir que la majoria de municipis la tenen inclosa dintre del rebut de l'aigua, perquè fa referència al cicle de l'aigua.
tot el tractament que fa en tema, este. Això vol dir que no estava inclosa al rebut de l'aigua? No, no està inclosa al rebut de l'aigua. Tenim una xarxa obsoleta i des del pla director de, Clavegram insta a tots els ajuntaments que tinguin les instal·lacions el més adequades possible, perquè evidentment repercuteix en la, com ja he dit abans, en el cicle de l'aigua. No, vull dir que voldria destacar que han pres la, aquesta decisió des de la responsabilitat. Vull dir, a ningú li agrada pujar impostos, a ningú li agrada instaurar noves taxes, però si volem continuar donant serveis a la ciutadania, doncs hem de ser conscients de que cada cosa té un cost. I justament el clavegram en tota la normativa ambiental que hi ha és, requereix molt, un cost molt elevat per a l'Ajuntament, al voltant dels 59.000 euros a l'any. I tot això haurà de repercutir amb els ciutadans, o sí, només una part, o com...? Sí, no, repercutir, si no m'equivocarà en aquests moments, un 57% de lo que és el rebut. En definitiva, suposo que preparar les taxes i els impostos a un ajuntament, i més en aquest context de situació econòmica que estem vivint, se fa difícil, no? Suposo que ara és més difícil, no?, gestionar tots aquests impostos i taxes. Sí, és difícil, però jo crec que és aquí quan se demostra que se gestiona bé, que som gent valenta, som gent responsable, perquè lo fàcil seria no pujar impostos i anar tirant així, però no, hem de ser conscients. El pla d'ajustament imposat pel govern estatal ens demana que s'ha de pagar pel que realment s'utilitza. És a dir, que potser falta una mica més de consciència de la ciutadania en general, de que tot el que utilitzem té un cost, no? Evidentment. Que potser fins ara repercutia més en les administracions i ara s'haurà de repartir més entre la ciutadania. Sí, i després també ser conscients de que falta clarificar el marc competencial que tenen la majoria d'ajuntaments. Els ajuntaments són el primer eslabó que té el ciutadà. I, a veure, per exemple, els centres educatius no rebem cap import pel tema del manteniment dels centres educatius i actualment està al voltant dels 100.000 euros anuals el que costa mantenir els centres educatius. I clar, si has de donar un servei i no tens aquests ingressos, doncs has d'intentar equilibrar la balança, doncs d'això, vull dir que les taxes se paguen pel que gastes. Suposo que la gent que ens està escoltant, doncs, clar, normalment s'ha de mirar per la seva economia i de pensar, va, l'any 2013 encara haurem de pagar una mica més a l'Ajuntament de Roquetes. S'han fet tots els esforços per a que el ciutadà no tingui que pagar més del que hauria? Evidentment, perquè una altra part, una part per a equilibrar tot això és mirar en el que et gastes. Se mira en lupa cada despesa que es fa. Per exemple, vam decidir l'any passat no ficar les llums de Nadal. Evidentment és una cosa molt, molt evident i que a tothom li sap mal que no estiguin les llums de Nadal, però bé, és una despesa que creiem que era prescindible. Una altra cosa, doncs, per exemple, hem reduït la llum de pilans. Havia un excés de llum i bueno, vam adoptar les mesures, per tant, que l'estalvi energètic fos més en aquest tema. És a dir, que hi ha moltes opcions per anar fent retallades, no? Evidentment. I d'aquestes retallades, suposo que preparant ja els pressupostos de cara a l'any vinent, ja que s'han aprovat les taxes i impostos del 2013, que és d'on l'Ajuntament té aquesta entrada de diners, no?, per al seu funcionament, preparant ja números per a l'any vinent els pressupostos, com s'estan preparant? Com s'iran? Pues bueno, seguiran la mateixa tendència, evidentment de contenció de la despesa, hem de ser molt curosos en el que ens gastem els diners i així estem treballant. Hi haurà retallades, per exemple, amb els sous dels funcionaris i treballadors de l'Ajuntament? No tenim previst fer cap retallada en el sou dels funcionaris. Aquí l'única retallada que hem tingut aquí ha sigut imposada pel govern estatal, que enguany els funcionaris de l'Ajuntament de Roquetes, no, ni ells ni els de cap administració local, cobraran la paga extra de Nadal. Però, repeteixo, ha vingut imposat pel govern del senyor Rajoy.
En definitiva, els pressupostos de l'any que ve seran austers, hi haurà novament reajustos. Suposo que serà un dels anys més complicats per a fer els pressupostos. Sí, continuaran en la mateixa línia que van fer els de l'any 2012, és en molt de control de la despesa i molta austeritat, però sense deixar de donar serveis a la ciutadania i sense recular en l'estat del benestar. Per a que la gent que ens està escoltant se faci una mica la idea de com se preparen uns pressupostos, per exemple, l'Ajuntament de Roquetes, vostè com a responsable de l'àrea d'Hisenda, doncs té la responsabilitat de fer aquests pressupostos, després se reuneixen amb l'equip de govern, la resta de regidors, cada regidor té la seva àrea, i aquí és quan entren les negociacions, on cada regidor demana el que necessitaria per a la seva àrea. Sí, sí. Com sí. Són aquestes reunions? Bueno, a partir de la base que hi ha unes despeses que són fixes, vull dir que d'estes no se'n poden sortir, doncs com pot ser lo dels sous i salaris del personal, la llum dels carrers, una sèrie de coses que són fixes, i a partir d'aquí, en funció dels ingressos que prevem tindre, se negocia les despeses que poguéssim viure. Cada regidor, evidentment, dins de la seva àrea, té els seus projectes, les seues il·lusions, i bueno, les fiquem en comú i llavors discutim què és el que creiem que es pot retallar i el que no. És difícil arribar a consensos? No, és difícil. Vull dir, agrair a tots els regidors que fiquen molt de la seva part, pues bueno, per intentar fer moltes coses en molta imaginació i en moltes ganes. Abans comentàvem el tema de l'aplicació d'aquestes taxes i impostos per l'any 2013, que recordava a l'inici d'aquesta conversa, que es van aprovar en la darrera sessió plenària realitzada a l'Ajuntament de Roquetes. Es van aprovar, però, amb els vots favorables de l'equip de govern, és a dir, Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya. Aquest resultat en la votació ja se l'esperava? Sí, evidentment. Vull dir que l'oposició fa la seva feina i, evidentment, l'equip de govern crec que, des de la responsabilitat, ha de fer la seva, i és, vull dir, lluny del populisme i intentant, doncs, això, el que és. Que no tenen cap vareta màgica. Si volen continuar donant un servei, si volen continuar tenint llum als carrers, si volen continuar tenint una biblioteca, hem de tindre uns diners. I això també se pot fer a partir dels ingressos, una part dels ingressos que són els impostos i les taxes, ja que des de l'aportació de l'Estat, pues, cada cop anem repercutint, bueno, tenint menys diners. Potser s'està ara repercutint massa en la societat, amb els ciutadans, potser s'està apurant al màxim aquest límit que se demana a la ciutadania? Sí, sí, perquè el que crec és que, a veure, no hem de recular de cap de les maneres dins de l'estat de benestar, i els ciutadans hem de reclamar això, de que volem els mateixos serveis. Ser conscients del que els serveis valen uns diners, però no per això renunciar a ells. Això ens portaria a parlar novament llarg i estona del finançament dels ajuntaments. S'arribarà a solucionar aquesta finançació dels ajuntaments? Perquè ara sembla que es fa una bola molt gran. La Generalitat no donarà les subvencions, ni el govern central arriben als ajuntaments, l'ajuntament no pot pagar els seus proveïdors. Ja, és que jo crec que això és el peix que es mossega la cua. Vull dir que s'ha de... S'ha de tindre molt clar quin és el marc competencial de cada administració, entre ells l'Ajuntament o les administracions locals, i l'Estat ha de dotar pels diners, el servei pels diners que fa. En definitiva, podem dir que, ja que estàvem parlant d'aquests proveïdors que, al no rebre doncs, les subvencions tant de la Generalitat com del govern central, l'Ajuntament no té liquiditat, no té diners per a pagar als proveïdors. Vostè, com a responsable de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes, si hi ha algun proveïdor que ens estigui escoltant, què els diria? Bueno, paciència, que no perguin la fe, que se'ls pagarà. Evidentment que se'ls pagarà, vull dir que tothom que treballa és per cobrar. Però clar, jo també que voldria recordar que la Generalitat ens deu més de 2 milions d'euros a l'Ajuntament. Per tant, a veure si... No tenim liquiditat perquè no volem, sinó perquè ens deuen a nosaltres diners. Evidentment, hem tingut que pagar moltes més coses, vull dir, i si no tenim diners, doncs no es pot fer això. I aquesta situació, fins quan se pot aguantar? A veure, no ho sé, suposo que després de les eleccions al Parlament de Catalunya, un cop s'instauri el nou govern, doncs a veure com funciona tot això, si s'acceleren més les transferències que ens deuen o què.
El que hi hagi en aquestes eleccions encara paralitza potser tot una mica més? Sí, perquè es queda tot en stand-by. En definitiva, ja per acabar, si acaba d'enviar aquest missatge als proveïdors de l'Ajuntament de Roquetes, a la ciutadania del municipi, què els diria quan arriben aquests nous rebuts d'impostos i taxes? Pues bueno, que som conscients de que ja estem en una etapa difícil, però recordo, és difícil per a la gent del carrer i per als ajuntaments, i que hem sigut molt curosos i en el tema de l'augment dels impostos, i que si volem tindre serveis, si volem tindre una qualitat de serveis, pues hem de pagar, hem de fer la nostra aportació. No és ni d'esquerres ni de dretes el tema dels impostos, és un tema de justícia social, perquè al final repercuteix en nosaltres. Avui al nostre programa Microbert hem parlat dels impostos i les taxes per l'any 2013 a l'Ajuntament de Roquetes, que van ser aprovades en la darrera sessió plenària extraordinària, i ho han fet parlant amb la responsable de l'àrea d'Hisenda, la senyora Tere Moreso, a la que naturalment agraïm que hagi vingut als nostres estudis per explicar-nos de primera mà com quedaran aquests impostos i taxes, en definitiva, que és el que pagaran els ciutadans de Roquetes l'any 2013, i molta sort en la confecció d'aquests pressupostos, que de ben segur en parlarem més endavant. Moltes gràcies i bon dia. Moltes gràcies, bon dia. This is Radio 4. 1987-2012. Antena Caro, 25 anys de ràdio.